central. Jo estic amb l'Eva Parera, Puyol de central, això segur amb Milito, lateral esquerra mantenir Maswell, que és la seva posició, i aleshores sí, Bartra probablement a la dreta. Jo crec que sería una buena línea. Tot i que Fontàs és molt bo, O Fontàs també. No, pero aparte no es lo mismo entrar en la dinámica de un equipo perdedor que en un equipo como el Barça, ¿no? Tú pones solo un lateral derecho y al final, como el resto responden, le arropan y ayudan, porque fíjate lo que decía Toni, es verdad, no solo los jugadores de banda, Simao y Reyes, intentarán buscar las vueltas, sabiendo que ese lateral es así, ¿tú crees que el Kun Agüero y Forlán no van a caer por esa banda, no van a buscar esa debilidad que se supone tiene el Barcelona? O sea, es que es... También es un poco... Bueno, pero alguien tiene que estar delante para rematar, ¿eh? O sea, si todo el mundo se va a la banda... Exacte. Si el partit es trenca, jo crec que tenim totes les de guanyar, perquè el Barça té més pagada que no pas l'Atlètic de Madrid. I tenim més equip. I més equip. I més nivell, més qualitat. Sé que és important, però al final a mi em sembla que està davant d'un partit que hi tenim totes les opcions i el Barça, malgrat tenim aquesta dificultat amb aquesta posició lateral dret o central, em sembla que estem davant d'un equip que... El que passa és que Guardiola, precisament contra aquest rival, sempre ha estat molt crític amb l'equip. Recordem l'any passat aquell 4-3, es va queixar molt de que va ser un partit molt obert, que no vam ser capaços de tancar-lo. El Barça com tanca el partit? Tenint la pilota i ocupant el camp rival. Si això succeeix, la possessió és pel Barça, el fet de que jugui Reyes, Forlán, Agüero o qui sigui, en principi no ens ha d'importar massa. El partit el guanyarem si tenim la pilota, estem al camp rival i tenim ocasions. Toni, hi ha una anàlisi que ningú ha fet fins ara i jo crec que és interessant. Sempre ens hem queixat de que el Barça té un desavantatge amb respecte als rivals perquè juga dissabte o diumenge, dimarts o dimecres, i ara mateix és al revés. L'Atlètic amb la Copa del Rei és qui està jugant 2 partits per setmana i el Barça qui ha jugat un partit per setmana. Per tant, tenim un avantatge afegit, no, Mario? Com a mínim algun avantatge hem de tenir. Para ver que estem parlant, una vegada tu no tens a Dani Alves, que és el lateral que trenca la norma en el futbol mundial, que és un lateral de llarg recorregut, d'anada i tornada, i tens que jugar amb un lateral més convencional. Jo crec, primer, tens l'avantatge que has tingut tota la setmana per preparar-ho. Després, que en tens a porta tancada, que ningú sap el que estàs fent. Exacte. I jo, per exemple, jo sí que em decantaria per un jugador d'experiència. Jo crec que si tu parles amb el Keita i li demanes, per exemple, el sacrifici de jugar un partit a la banda... No el va voler fer a final de la Champions. Ja, però... Bueno, era una expresión como no querer, pero yo no creo que se no, jo crec que amb el Pep ningú se li nega jugar un partit. I el Keita, que és un jugador disciplinat, de banda, generós, i estàs parlant que és un jugador que té agafada la mida, que és molt polivalent i està en un estat de forma molt bo i que és un jugador que et podia complir. Ara, amb una setmana per preparar el partit, el que deia ara Toni, és que, a veure, si tu tens la pilota, és que no et preocupa l'Atlético de Madrid.